parell de dies per les eleccions d'aquest diumenge, teniu clar ja a quina hora podeu anar a exercir el vostre dret a vot? Quin dispositiu s'ha preparat des del consistori per tal de garantir la seguretat de tothom? Albert Torrent, tinent d'alcaldia de Serveis de Ciutat. Senyor Torrent, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia, senyor. Tot a punt, senyor Torrent? Tot a punt. Tenim tot preparat perquè diumenge sigui una jornada electoral el més normal possible dintre de la situació actual. Imagino que la logística de preparar uns comicis en un moment tan excepcional ha complicat molt la feina, no?, dels serveis municipals, senyor Torrent? Sí, la veritat és que si ens canvien col·legis hem de tenir molt més personal del que s'hi dedica habitualment, perquè l'administració ens obliga a tenir responsables Covid a tots els col·legis, però bueno, hem fet tot el que se'ns demanava i podem garantir que el diumenge la gent vagi a votar amb tota la seguretat. Què són els responsables Covid? Diu, l'administració ens obliga que hi hagi responsables Covid. Què són? Punts d'informació? Persones que estan a la disposició dels ciutadans per resoldre dubtes? No. Ben bé, són gent que només es dedicarà a que es compleixin els protocols Covid. O sigui, nosaltres, l'administració, ens ha demanat que féssim que anomenéssim un responsable Covid de l'administració local, que és la persona que se n'han cuidat de comprar tot el material que s'ha de distribuir en els membres de les meses electorals i tenir els col·legis a punt per diumenge. I llavors hem de tenir a cada col·legi un responsable de seguretat sanitària a cada col·legi, que són els que se'n cuidaran de controlar els accessos al col·legi, que es compleixin els aforaments, que la gent porti mascareta, que les cues que es facin tinguin la distància que toca i tot aquests protocols. Uh-huh. Són sanitaris o és personal municipal? És personal de les brigades municipals que s'han oferit per fer aquesta feina. No necessitaven tenir cap formació més enllà de les indicacions que se'ls hi donin, eh? Han hagut també de formar a la gent que aquest diumenge els ha tocat treballar? Han fet algun tipus de xerrades perquè sàpiguen el que s'exposen aquest diumenge? Bé, home, exposar-se, esperem que no s'exposin a res, però sí, se'ls ha explicat exactament en què consisteixen les seves feines. Vull dir, hem d'entendre que en els col·legis mirarem que hi hagi en tot moment el mínim número de gent possible i que la gent la cua la farà al carrer, amb la distància que toqui, sempre es donarà preferència per entrar la gent vulnerable, i dintre del col·legi hem de mirar d'estar-hi el menor temps possible, portar el vot preparat de casa, tenir el carnet preparat a la mà, tenir clar quina taula ens toca votar, i fer-ho ràpid i no entretenir-nos dintre el col·legi ni mantenir contactes amb altres persones, només. Uh-huh. El fet és entrar, exercir el vot i tornar a sortir. Les persones que ocuparan les meses, el personal que estarà treballant per vetllar que tot vagi bé aquest diumenge, aniran equipats amb algun tipus de protecció, senyor Torrent? Bueno, en principi portaran la mateixa protecció que el personal municipal, que la gent que li ha tocat estar en una mesa, que són mascaretes FP2, i no crec que s'hagi de prendre cap altra mesura més, eh? Per l'hora Covid, que és l'última hora del dia, que és la que es recomana, doncs, per les persones que estan contagiades del virus, hi ha previst algun tipus de protecció especial per aquesta hora de votacions? Sí, bueno, bàsicament pels membres de la mesa, perquè sí, són els que tindran més contacte amb la gent que vagi a votar. Ells sí que tenen una bata, augmenten la seva protecció durant aquella hora amb una bata d'antifluids, em sembla que es diu, o que resisteixi fluids, i durant el dia ells ja tindran a la seva disposició una mascareta facial i mascareta de FP2. Vull dir que ells sí que augmentaran durant aquesta hora, i el personal que hi hagi allà i ho necessiti, tindrem tot tipus de material a disposició de qui calgui en qualsevol moment. Deia vostè, parlava del DNI fa uns momentets, haurem de donar el DNI com fem habitualment o només l'haurem d'ensenyar? En principi, això ho decidirà els membres de la mesa.
Nosaltres ho tenim tot previst perquè si l'han de donar, ja s'han comprat unes fundes de plàstic perquè el votant dipositi dintre de la funda de plàstic el DNI i llavors els membres de la mesa puguin manipular i mirar-lo sense haver-lo de tocar. Però nosaltres els hi posem a disposició, però són els membres de la mesa els que decidiran si el votant l'ensenya o si el diposita dintre d'aquesta bossa de plàstic i els hi facilita més la manipulació sense tocar. Tenint en compte que la mascareta ocupa bona part de la cara i a vegades, de fet costa a vegades conèixer les persones, no? Es pot requerir en algun moment al votant que es baixi la mascareta per certificar que aquella fotografia del DNI és realment la de la persona que va votar, senyor Torrent? Sí, és així, és això. Vull dir, el president de la mesa li pot demanar que retiri un moment la mascareta per identificar-lo clarament. Ho poden. Sí, sí, s'ha de fer així. S'ha parlat molt de les al·legacions. Teníem constància divendres de la setmana passada, si no vaig errada, que havien rebut 70 al·legacions, en aquest cas, de les persones que han d'ocupar les meses. Al final, quantes n'han rebut i quantes n'han acceptat? Jo aquesta dada no la sé perquè, a més, va variant dia a dia. Vull dir, el representant de l'administració de Calella anava a Arenys el dilluns a portar la identificació de més persones i com arribava a l'Ajuntament ja hi havia gent que havia fet un plec de descàrrec per no anar a la mesa. És una xifra que ha mogut, però sí, és força alta, però de moment nosaltres trèiem en el sorteig 9 persones per cada... 9 jocs de persones per cada mesa i en principi les cobrirem sense problema. Hem d'esperar el diumenge al dematí si es presenta tothom o no, però ara s'ha pres aquesta decisió de no deixar moure normalment amb una votació de les que hem tingut fins ara, com la taula on t'havia tocat, si eres primer o segon suplent, es constituïa, te'n podies anar a casa, i ara el que demana la Junta Electoral és que s'esperin fins que la Junta Electoral de Zona digui que ja estan constituïdes totes les meses, perquè es podria arribar a donar el cas de que fessin desplaçar alguna persona, per dir alguna cosa, que li ha tocat a la fàbrica Llobet, en el supòsit d'anar a cobrir una mesa perquè a Sant Pol no tenen prou personal. Clar, és a dir, que cap la possibilitat de que si un poble ho té tot cobert, que el poble del costat, si té mancança, que pugui demanar algun... Sí, em diuen que se'ns ha desconnectat aquesta connexió amb el tinent d'alcaldia Torrent. Estàvem parlant de... Em sent, senyor Torrent? Ara et sento. No et veig, però et sento. Bueno, doncs, si em sent ja n'hi ha prou. Ara sí, ara el veig. Senyor Torrent, és a dir que si un poble pot constituir bé les seves meses i el poble del costat tenen mancances, pot ser que s'hagi de desplaçar algun veí? És el que m'explica, senyor Torrent. Sembla que tenim algun problema amb la connexió amb el senyor Torrent. Estàvem parlant d'aquestes mesures, doncs, que ha previst l'Ajuntament de Calella de cara als comicis d'aquest diumenge. És possible recuperar la connexió amb el senyor Torrent? El tenim? Sí. Senyor Torrent, a veure si podem acabar. Ara sí. Senyor Torrent, doncs això. És a dir, que pot ser que hi hagi algun veí que s'hagi de desplaçar de municipi? És una probabilitat remota, però aquesta possibilitat existeix. Ja dic, la Junta Electoral Central va fer aquest comunicat i la gent que li hagi tocat anar a una mesa de primer o segon suplent s'haurà d'esperar fins que la Junta Electoral doni l'ordre de que ja se'n pot anar tothom a casa seva. Senyor Torrent, posem el supòsit que hi ha alguna mesa que no es pot constituir. Allò que diuen que el primer que va votar li ha tocat. La primera hora, que és la de les persones grans, persones vulnerables, com s'ho faran? Jo crec que no es donarà aquest cas, el fer aquest moviment la Junta Electoral, jo crec que, perquè pensa que per una mesa hi van 9 persones, hi van 3 persones que són els titulars, 3 que són els primers suplents i 3 més que són els segons suplents. Vull dir que jo crec que aquesta possibilitat és remota. A més, la gent gran no, no,
Bueno, en principi, la mesa ha d'estar constituïda a les 9 i si hi ha algun problema té una hora per constituir-la. O sigui, hauria de ser que a les 10 del dematí alguna mesa no s'hagués pogut constituir i llavors sí que tindríem un problema. Però jo en principi veig molt improbable que això ens passi. I com que fan quedar la resta de suplents, vull dir, segur que això es podria donar el cas que no acabessis fent de titular en la teva taula, sinó que ho fessis amb una del costat. Uh-huh. Per aquestes eleccions s'ha hagut de replantejar els espais on habitualment es votava, s'hi afegeix en aquest cas l'hotel Volga i l'hotel Amaica. Han hagut de llogar els espais o els han cedit gratuïtament? Els hotelers es van posar a disposició des del primer moment, agrair a les dues empreses i la seva predisposició, que va ser absoluta des del primer moment, i en cap moment s'ha plantejat la possibilitat de que els haguessin de pagar alguna cosa, al contrari, estaven disposats a fer més coses del que els hi tocava. En aquest sentit, cap problema. I això, recordar el fred és fàcil, perquè tenim la sort de tenir l'hotel Volga davant, però la gent que tingui en compte, la gent que votava a l'Escola Pio, que votava a la biblioteca, que hauran de desplaçar-se a l'hotel Amaica. Per aquests comicis, imagino, li pregunto, dic ho imagino, però no ho sé, s'ha hagut de mobilitzar més personal municipal del que és habitual amb altres eleccions en situacions més normals que la que estem vivint? Sí, ha portat més feina perquè s'han hagut d'habilitar els espais. Clar. Vull dir, els hotels, normalment el que s'ocupa és el bar de l'hotel que està a la planta baixa i, clar, tenen una disposició de taules, o ara que estan tancats tenen el mobiliari recollit i tot, i esclar, la brigada ha hagut d'intervenir per posar-ho tot a lloc, o treure cadires que sobraven i taules que sobraven. Vull dir, si portem dies treballant, a més s'han de desinfectar els espais abans d'obrir el col·legi electoral, si esclar, suposa molta més feina del que era habitual. Senyor Torrent, i amb això ja acabem, i tot aquest cost qui l'assumeix? És un cost que assumeix l'Ajuntament o l'assumeix la Generalitat? Bàsicament el cost principal l'assumeix la Generalitat. La Generalitat fa transferències a l'Ajuntament per pagar els sous d'aquestes persones i en el cas de la pandèmia també han enviat bestretes per la compra de material i per tota la despesa que hi hagi d'haver. En principi no ho cobrirà tot, però l'Ajuntament hi haurà de posar molt poc, bueno, part de les hores de feina que hi han dedicat prèviament i posteriorment, això sí que no, però tot el cost que generarà el dia de les eleccions, aquest sí que cobreix la Generalitat de Catalunya. Senyor Torrent, ja per acabar, vostè com a responsable de serveis de ciutat, vol llançar algun missatge a la ciutadania de cara als comicis d'aquest diumenge? Sí, a mi m'agradaria dir-los, nosaltres aquest dematí, a les 19 persones de l'Ajuntament que intervindran en les eleccions, els hi hem fet una prova PCR, han donat tots negatiu. D'aquesta manera nosaltres garantim que tot el personal que intervindrà diumenge està lliure de Covid. Els membres de la mesa, tots, tant els que són suplents, han tingut la possibilitat d'anar al CAP a fer-se també una prova PCR. La sala s'han pres totes les mesures. S'ha d'intentar, hi ha aforaments, a dintre hi haurà molt poca gent, es anirà desinfectant tot al llarg del dia, totes les vegades que calgui, vull dir que la gent pot anar a votar perquè està garantit la seguretat en aquest acte. Ens ha costat, però jo crec que podem garantir la seguretat en el vot. Molt bé, senyor Torrent, doncs atents als comicis d'aquest diumenge, esperant que tot vagi bé. Gràcies per explicar-ho a la ràdio, senyor Torrent, que tingui un bon dia. A vosaltres, bon dia. Gràcies.